Són les 2:05 de la matinada. Va, que ja ho tenim tot preparat. El confeti, les serpentines, els espantasogres i les ganes de festa. Comença l'últim Qui truca de matinada. Qui truca de matinada? Amb Elisenda Pineda. Qui truca de matinada? Amb Elisenda Pineda. No sabem si va molt tard o molt d'hora. Benvinguts i benvingudes al Qui truca de matinada, un programa que avui posarà el seu punt i final, però que nosaltres, escolta'm, estem com paretes amb un paner de contents, eh? Per què? Pues perquè la vida és bonita. Claro que sí. Hola, aquí la famada. Hola, claro que sí, claro que sí. Estimats oients, oientes, gent de mala vida que a aquesta hora esteu desperts i no teniu cap altra feina que escoltar el nostre programa, gent que està de vacances i que avui descobrirà el Qui truca de matinada, i ja us ho dic, feu tard. Haberlo escuchado antes, es lo que hay. Gent que ara mateix no sabeu què fer, si fer ganxet o mirar el bingo o la ruleta, aquesta que fan a la tele, quedeu-vos amb nosaltres. Fins a les 4 de la matinada estarem oferint el bo i millor d'aquest espai, que com sempre són risses, són carcajades, són jiji-jaja, és descongestió i és una miqueta d'alegria. Que a l'època en què estem, Setmana Santa, es veu que demà que és un dia, que dic demà, avui, Divendres Sant és un dia molt, molt fotut, que estan tots molt tristos i aquestes coses. Doncs nosaltres hi posarem el punto de color, com torni a dir punto de color, Francesc, pots entrar aquí dintre i fotre-lo amb la mà oberta però sense cap mena de mirament. Del revés, si pot ser, claro que sí, con el cellaco mirando para mi ojo, que em faci mal. Vinga, dit això, estimats oients i oientes, avui ja sabeu que marxem, us fem adeu amb la maneta, con toda la pena de nuestro corazón, i és per aquest motiu que avui hi ha camp per córrer, Hoy se vale todo. Què vull dir amb això? Doncs que, com ja sabeu i com bé ser tradició en el nostre programa, les matinades de dijous a divendres us convidem a que ens demaneu aquelles cançons que més us agradin. Ja us ho dic ara, a les 2:08 de la matinada, que el primer que em demani una cançó trista el vinc a buscar a casa seva i li trenco les cames. Avui no s'hi valen cançons tristes, De Hill Street. Gran sèrie, nen? Canción triste de Hill Street. Oh, com ens agradava. Vinga, tiros i policies i sang i fetge. Molt bé. No, avui la cosa va de cançons alegres, avui la cosa va d'un comiat a Porta de lo Alto, com si fos un enterro africà, que la gent se'ls hi mor allà al continent africano i munten unes festasses. Bien, qué guai, he traspasado, quien pudiera. Vinga, vinga. Doncs això és el que volem fer. Un enterro a l'africana, un enterro bonic, un enterro saladet, un enterro amb alegria, amb castanyoles, amb jarana, i si podem sortir de la ràdio fent la conga, amb Francesc i jo, una conga de dos, que és ben trist, doncs molt millor. Una conga de dos es pot convertir en una cosa perillosa, tonto? Què està passant aquí? Dit això, espero que hagi quedat molt clar que les cançons que volem que sonin avui siguin cançons alegres, que no siguin moltes, perquè entenem que la llau de trucades, ara és quan no truca ningú, nen. Ens quedem la cara d'imbècils, Què passava aquí? Doncs que la llau de trucades sigui... No ploris, ja estàs plorant? Ai, perquè acabaré la frase. Esperem que la llau de trucades sigui important i com que esperem que sigui així, doncs no sabem si les vostres cançons podran sonar almenys senceres. Les anirem posant i quan ens vingui de gust llavors ens les petarem i anirem agafant trucades. La cosa anirà així, una miqueta al tuntun, a la babalà, una mica, venga, a lo loco, como pollo sin cabeza, que és una expressió que vaig aprendre en aquest gran programa gràcies a en Francesc i que ja he adaptat a la meva vida quotidiana. Si voleu demanar una cançó, si voleu explicar-nos coses, si ens voleu dir adeu d'una forma simpàtica i alegre, ho podeu fer trucant al 93508 0763. 93508 0763. L'anava a tornar a dir per si hi havia algú que s'havia quedat sense... Ja us el sabeu, ja us el sabeu. També ho podeu fer a través de les nostres xarxes socials, al Facebook, facebook.com/quitruca, @quitruca, al nostre Twitter, I quan ja són les 2:10 de la matinada anem a agafar la primera trucada d'avui. Bona nit, amb qui parlem? Bona nit, Elisenda, parles amb el Bob Esponja. Hombre! Què tal? Anava a dir, com avui no truqui el primer, és que, bueno, pujo a horta i... Bona nit.
Bona i santa nit, molt bé. Santa Escolta'm nit. una cosa, Digue'm. jo no vull allargar tocada, que hi hagi molta participació. Sí? Vaig dir-te que m'agradaria fer-te alguna especial per aquesta nit. Especial de l'espai o especial d'espècies? Especial de cantar, perquè ahir vaig cantar i el podcast estava defectuós. Estava defectuós? No, és que tu vas cantar malament, Josep Lluís. No és culpa del No, podcast. es tallava a trossos. Doncs per això mateix, és que tu no te n'adones i tu parles tallant-te, eh? Ja sé que no és molt animada, però que és d'un grup que t'agrada molt, Sí. i l'intentaré cantar que sigui més animadeta. Molt bé, que faràs com una rumba, una versió Jo rumbera la d'una posaré, cançó sí, trista. algo així com Estopa. Estopa? Cantaràs una cançó d'Estopa? No, de Mecano. Ah, de Mecano versionant per Estopa. Sí. Espera que em vaig a buscar la bossa del Carrefour per si em ve de burrujar, eh? Sí, Amb tot el respecte, Josep Lluís? Dues, una per tu i una per Pel Francesc. I després ens despedirem. El Francesc ja ruja abans que comencis, eh? Ja va fent feina. Ja més que tot de tots els amics que he fet en el teu programa, de Facebook nous, Carme Noguer, Justat Molera, Judit Dieste, Coral, tots els amics que he tingut. Diu en Francesc que és la mateixa persona amb diferents noms, que t'estan prenent el pèl, Josep Lluís. Ja m'ho suposava. Claro. D'acord? Molt bé, carinyo. Doncs... I de tu, per suposat. Igualment, rei. Fins sempre. Fins sempre. Ja pots cantar quan vulguis, que t'abaixem la sintonia. Baixa la sintonia. Aviam, perpetrem això per última vegada i matem. Poso música jo, Eh? Poso música jo, Poses la música que et doni la gana, clar. Però escolta'm, què faràs tu? Faràs tota la música i cantaràs tota la vegada, rotllo José Luis Moreno? Ah, no. Jo no play a la gravadora. Ah, d'acord, perfecte. Doncs mira, espera't un moment que en Francesc et treu la sintonia. Has de baixar un fader només, Francesc, així. Pots baixar-lo més de pressa, encara que no quedi radiofònic, és igual. De perdidos al río. Sí, és veritat que tu sí que et quedes. Vale. Aguanta, sí. Molt bé. Josep Lluís, quan digui 3, Preparat? Sí. 1, 2, 3, ja s'hi val. Oh. Ara sí que em toca la fibra, És la meva preferida, aquesta. Es diu Me cuesta tanto olvidarte. Entre el cielo y el suelo hay algo con tendencia a quedarse calvo de Mare de Déu. tanto recordar. Y ese algo que soy yo mismo es un cuadro de bifrontismo que solo da una faz. Aviam com ho puges, això. La cara vista es un anuncio de señal. La cara oculta es la resulta de mi idea genial de echarte. Me cuesta tanto olvidarte. Me cuesta tanto olvidarte, me cuesta tanto olvidar 15.000 encantos, es mucha sensatez. T'adelantes. Més a poc. Y no sé si seré sensato, lo que sé es que me cuesta un rato hacer las cosas sin querer. Y aunque fui yo quien decidió que ya no más, y no me cansé de jurarte que no habrá segunda parte, me cuesta tanto olvidarte. Me cuesta tanto olvidarte. ¿Por qué? Me cuesta tanto. Chocolatina. Escura. Que fui yo quien decidió que ya no más. Y no me cansé de jurarte que no habrá segunda parte. Me cuesta tanto olvidarte. Em costarà molt oblidar-te. No saber com oblidar-te. Cuesta tanto. No sé com ho faré, però no m'oblidaré de tu segur, Molt bé, Josep Lluís, bravo! Gràcies. Bravo! Bueno, vale, ja suposo que ja sabem de tu,
Molt bé, Josep Lluís, Bon escolta'm. programa, que sigui un programa feliç. Moltíssimes gràcies i una forta abraçada. Fins sempre, Josep Lluís. Igualment. Adéu-siau, bonic. Adéu. Adéu! Adiós, adiós, adiós! Un quart de 3 de la matinada, 9 3 5 0 8 0 7 6 3. Vinga, va, ho perpetrem per última vegada. Que es noti que estiguin aquí els oients trucant, que treguin fums als telèfons, fums, en plural. I que diguem adéu amb la maneta, amb aquesta alegria. Bona nit, amb qui parlem? Fums. Home, que maco, el 25 de desembre. Sí, jo sempre vas tard, jo. Sempre em retraso. Sempre va estar. Bueno, això del retraso ja ho teníem, no? Quin part de riure amb en Josep Lluís, tia. Sí, que t'ha agradat, aquesta cançó. Quina cançó. A més que- No m'estranya que plegui. Sí, sembla que m'empenyin, eh? No, t'ho diré en sèrio, és que aquesta cançó, mira, casualitats de la vida, és la meva preferida de Mecano, eh? Sí. En sèrio? Sí, vull dir, és que ha dado en el clavo, eh? Quin paio, tu. Oh my God. Molt bé, molt bé. A mi em posa repelús aquesta cançó. Et posa què? Repelús, no. No t'agrada? No. Ai, per favor, Pere, que poc romàntic, fill meu. És que m'aparanya molt que diu això. Entre solo hay algo que con tendencia Con tendencia a quedarse calvo, clar, com tu. Esto me jode. Sí, perquè aquella època començava a aclarir, saps? Jo ja començava a tindre entrades. Vale, és per això. Començava a tindre entrades en aquella època. Muy bien, amigo. Molt bé, molt bé, molt bé. L'Helena s'estirava cap enrere i veia les entrades, ja. I ja t'agafava tot el repelús del món, mai millor Sí, dit, de exacte. rapel. Ve de com... Molt bé, Que perfecte. m'agafava com algo personal. Pere, personal. Digue'm, bueno, noia, pues res, jo t'ho dir-te que adéu i Molt un bé. plaer haver-te conegut i que amb mi tens un amic, que ja ho saps, t'ho Que és dir-te l'Eugeni maco. Pasqual. Ja vindré a posar benzina allà a la benzinera un dia. Bueno, sí, home, sí, i si ja... No, t'ho dic en sèrio, que si em veig algun problema i tal, doncs em fotrà algun al Facebook i ja està. Que és De maco. fotografia, del que vulguis, ja Una saps. fotografia? No, dic de fotografia, una Ah, cosa. vale. Em pensava que em demanaves que t'envies una fotografia cochina. Sí, home, No, home, bueno, no. escolta'm, si vols una fotografia cochina ja buscaré una cotxinota. El no arriba tant. No, però dic que ja buscaré una altra cotxinota que no sigui jo i te l'envio, cap problema. No, tranquil·la, que no dic si tens algun problema de fotografia, el que sigui, jo què sé, tia, o que et fa falta benzina, m'avises. Molt bé, estupendo. Escolta'm, si vinc a repostar la teva benzinera, em podràs Sí. regalar una bossa de lacasitos, que m'agraden molt? La Casitos en tenim, vos? A veure, no. No té... tinc Lacasitos. Vale, conguitos? Tens conguitos? No. No. Què tinc? Bueno, tinc pipa, palomita, tinc patates fregides, tinc tots tipus de xiclets. Un ambientador te regalaré. Home, De coco. vinga, Un no... ambientador de coco. M'agrada molt ingerir ambientadors de coco. Sí? Home. Me'ls bec. Sí, penso que va molt bé, Home, i tant, veus uns Home, dragones això. por las paredes Te'n maravillosos. poses una cada xeia, així, i ja està. Ah, mira... És per 15 dies. I mira quina oloreta de coco. Ben Home. bonic, clar que sí. Sí. Pere, carinyo, tu vols demanar alguna cançó d'aquestes d'alegria per dir A adéu? veure, sí, jo, mira, a veure, si tens Miranda, de la Pegatina, Mira, oh, que bé, de la pegatina. m'agrada molt aquesta cançó, i sobretot el vídeo, m'agrada molt el vídeo d'aquell que van amb l'autocar, i amb l'autocar no, amb una furgoneta van. Pere, tu no creixeràs mai, oi? Per què? Perquè demanes la pegatina. Ah, bueno... No, però també et dic una cosa, no ho facis, A nosaltres Què? ens agrades així. Ah, no, sí. Oh, sí, diu ell. Bé, no sé, amb la Pegatina està bé, no? Està molt bé, clar que sí, i és un bon final de festa. És rumba catalana així una mica moderneta, no està Sí, malament. senyor. Buen fin de fiesta, sí, Si tens senyor. aquesta o el gat rumbero, o si no, Sarri de Cortatu. Ostres! Calla! Sarri, m'acabes de tocar la fibra ara, Ah, Entre pues Mecano i Cortatu, què dius? Quin criteri tens, Pineda? Cap ni un. Si l'àvila té Sarri, doncs Sarri de Cortatu. Vinga, ja te'n buscarem alguna d'aquestes que has demanat. Pues molt bé, bueno, Berenar, un plaer haver-te conegut. Vinga. Igualment, rei de la casa, que tinguis molta sort i que vagi tot perfectament bé, Igualment, vinga. Una abraçada, carinyo. Adéu, Pere! Fins sempre, adéu. Ja esteu enviant i escrivint cosetes al nostre Facebook, així que tingui una estoneta, un minutet, llegiré a través de l'antena de la xarxa el que ens esteu dient, És que en Josep Lluís està dient coses que se nos viene abajo, Josep Lluís? No, encara no. Espera't a les 4. Bona nit, amb qui parlem? Hola, Elisenda, bona nit. Eusebi, bonic! Hola, guapa. Hola, rei, que truques d'hora avui? Ves, mira, perquè dic que posa-t'hi aviat, que a veure si que sempre el trobis ocupada la cosa i no puguis despedir-te almenys adequadament com convé de la nostra estimada Elisenda. Molt bé, rei de la casa, jo t'ho agraeixo allò, molt. Saps? Allò que es diu, tan bé que estem aquí, ja ens han de despedir. Però, bueno, mira, les coses funcionen així, Elisenda. Doncs sí, escolta'm, ja ens retrobarem, Eusebi? Home, jo bé m'ho penso. I tant, ja hi pots pujar de peus. Doncs, escolta, tu hi puges de peus, jo hi pujo hasta de mans i tot. Hola, tu, fent el Sí. Pino Puente, aquí està el valent de l'Eusebi, sí I, senyor. bueno, escolta, allò Digues. que diu, a les peres... Punyalades.
I com has recordat un encomiat d'un enterro africà, jo també, saps que els mexicans també fan uns comiats als enterros boníssims que diu que el muerto al hoyo y los vivos al bollo. Sí, senyor. I es veu que es foten unes afartanades de caldeu. Sí. Doncs vinga, escolta, Elisenda, quan acabis vés a fer un bon de xocolata amb xurros. Bueno, o un gin tònic, també. Acompanyat d'un gin tònic, sí senyora. Clar que sí. Eusebi, puc demanar un favor? Digue'm. Em podries dir hamburgueseta? Hamburgueseta, Escolta. Hamburgueseta? Digues, rei. Abans d'acabar, que em podries posar una cançó, que te la vull dedicar expressament a tu. Però que sigui alegre, Home, penso que és normaleta d'en Lluís Llach. Home, hòstia, de Lluís Llach, alegre, precisament. Bueno, escolta, tu mateixa, que tinguis sort. Ah, molt bé. Molt bé, perfecte. Doncs jo t'ho agraeixo moltíssim. Escolta, vinga. Una forta abraçada, Eusebi, fins sempre. T'ho prometo que et buscaré, Vinga, aviam si em trobes. Estic segur que et trobaré. Vinga, aviam si és veritat. Vinga, fins una abraçada, aviat. carinyo. Adéu, Eusebi. Adéu, guapa. Dios! Hamburgueseta? 935080763. Va, que diem adéu. Diguem-nos adéu, va, que és bonic. Però un adéu així amb colleja que tremoli la terra, Vull dir, no un adéu amb panyo de làgrimes. No. Guac, guac, guic. Bona nit, amb qui parlem? Hola, Hola? soc jo. Tu qui ets? Jo soc la Maria. Maria, hola, bonica. Què Jo t'he dius? trucat un parell de vegades. Sí? Però t'escolto cada nit des que vas començar. Molt bé, estupendo. I jo no tinc això ordinador, però buscaré algú que m'ho faci protestant perquè us treuen. Ah, no, i això ja és... I una altra perquè tinc el dit per salut de la reuma, que no puc escriure, que m'escriuen una carta al un diari. Soc revolucionària, em sento. Ets revolucionari, doncs a nosaltres ens agrada molt la gent revolucionària. I més si ens truquen. Mira, saps què passa? Que jo soc gran ja i estic alta i les nits no dormo. I escoltava les cadenes que sortien, vale? Fins que en trobaves una. I et vaig descobrir tu. I des de l'ego m'ha fet passar uns mesos molt feliços perquè no parles ni de pena ni de res, només d'alegria, rius i... Hamburgueseta? Clar que sí. És que va d'això la vida, Maria. Si no, què hem vingut a fer aquí? Ja. Hem vingut a riure, també. Ja t'ho vaig dir l'altra vegada que vaig trucar, que n'hi ha poques com tu. I que deus acabar votada. No, jo vaig néixer així. Em ve de saque, Maria. No m'esforço gens, t'ho dic de debò. Bueno, Maria Reina. Espero poder-te sentir una altra vegada i que et duri més que aquesta. Molt bé, bonica. Que vols demanar alguna cançó alegre? Pues que els noms no sé gaire. Amics per sempre. Ah, mira que bé, amics per sempre, molt bé. O que tinguis sort per allà, el que vulguis. Molt bé, perfecte, Maria. Doncs escolta'm, un plaer d'haver parlat amb tu i que sempre tinguis moltes ganes de riure, Si això no ho perdo, gràcies a Déu. Doncs vinga. Per malament que em trobo, això és l'únic que no perdo. Així m'agrada. Una forta abraçada, Maria, i fins ben aviat. Igualment, guapa, i que tinguis molta sort. Gràcies. Adéu-siau. Adiós. Adéu. A 7 minutets, ens plantem a 2:45 de la matinada. Si vols trucar, dir-nos adéu i demanar una cançó alegre, contenta i feliç, només cal que marquis el 935080763, 935080763. Vinga, va, bona nit, amb qui parlem? Jordi de Hospitalet. Jordi, com estàs, rei? Pues mira, treballant aquí en el camió, no volia trucar-te del camió, però l'últim dia dic trucarem. Clar que sí, venga, arriesgándolo todo. Que tinguis molta sort Gràcies, en tot Jordi. el que tinguis. Ai. Moltes I gràcies. volia demanar, com avui és divendres sant, Sí? tu te'n recordes d'una cançó de Cortatu que era la família Iscariot, Sí, senyor. Pues no la em tenim. faries un favor. Diu el Francesc que de Cortatu no tenim res. Que no tenim res de Cortatu. Bueno, pues el Don't Worry Be Happy del, com es deia, que ja no me'n recordo. D'aquell que feia... O si no, al final de festa major, de la trinca, el que vulguis. Ah, mira, precisament amb en Francesc, que quan hem estat calibrant com acabàvem el programa, hem barallat la possibilitat de poder posar al final de festa major de la trinca, que ens llama molt. Doncs qualsevol de les dues, el Don't Worry Be Happy o al final de festa major, Molt bé. Moltíssimes gràcies, Jordi. Fins ben aviat. Adéu, guapa. Adiós, adiós, adiós. Stevie's gonna fly. Oh, yeah, go fight with
M'agrada molt al final de la festa major. Sobretot allò que diu passiu bé i moltes gràcies, que és maco, És al final de l'embalat. Primer toquen el Ball de Rams i després fan passiu bé, passiu bé i moltes gràcies. Sempre la toquen les orquestres aquestes de festa major, que dius, hombre, ja vale de copiar-se de la trinca, 935080763 és el telèfon del directe, per si el vols marcar i dir-nos cosetes boniques. En Josep Lluís diu que ell es demana el Río del Miguel Ríos, però pel Serrat. Josep Lluís, no filis tan prim. No filis tan prim, fill meu, perquè a en Francesc li sortiran les coses per les orelles. Les coses les que té dins, vull dir, un tros de cervell i aquestes coses. També diu en Josep Lluís, em suposava bé que aquesta hauria de ser de les teves favorites. Clar que sí, fill meu, en referència a aquesta cançó de Mecano que ha perpetrat tant i tan bé a través de l'antena del Qui truca de matinada. En Lluís Tremoleda diu, Josep Lluís, com plogui t'envio un virus maligne per correu Airmail. Oh, que maco, amenaçant-vos l'últim dia. No sabeu com m'emociona, això. Tenim una trucada? Sí? Vinga. Que hi hagi que hi hagi marrones entre vosaltres avui. Baralleu-vos, vinga, va, que això sempre m'omple d'alegria i de joia. Bona nit, amb qui parlem? Mira, algú que ja diu sí, pam, pues toma, pues te cuelgo el telèfon. Home, no m'ho feu això, per l'amor de Déu. Si esteu trucant, tingueu paciència i esperança, que segurament aconseguirem despenjar el telèfon i us farem passar per antena, A veure, espereu un momentet que faig un refresh per la gent que no estigui instruïda en el tema d'ordinadors en general. Vol dir apretar un botó que refresca el que vindria a ser la pàgina del Facebook. Ha quedat dit, Si ho heu entès bé i si no, doncs mira, doncs també. Josep Lluís, fill meu, para de dir coses a través del Facebook que després només llegiré els teus comentaris i no se vale. No se vale. Què dius, Francesc? Tenim trucada? No? Doncs mira, doncs anem a posar una de les cançons que ens han demanat i ens ho petem ja. Què vol dir que no? Vol dir que faràs el que et doni la gana avui, oi? Sí? Doncs perquè en Francesc s'ho ha currat durant aquests mesos i perquè els té com un sant toro, avui escoltarem les cançons que amb ell li donin la gana. Apreta el play, que et fotrem la mà oberta. poses música de Guateque, també? Hola, ¿qué tal? Mira, aparte que Conchita Velasco se va a poner un ponche. ¡Qué alegría, que alboroto! 935080763. Bona nit, amb qui parlem? Hola, una altra vegada? No m'ho puc creure. No m'ho puc creure. Home, tingueu una mica de paciència. Bona nit, amb qui parlem? Hola, bona nit. Hola, bona nit. Amb qui parlo? Hola, mira, soc la Roser. No t'havia trucat mai, però estava aquí a l'altra banda. Sí? I bé, doncs, aprofitant avui,
i pensar que sí, que t'havia de trucar i això, que ens diguéssim adéu, adéu, fins una altra. Molt bé, bonica. De passada volia aprofitar per dir-li al Pere que, sisplau, que no canviï, que quan jo m'hagi aconseguit treure 30 anys, no se m'escaparà. Bravo! Bravo! Sí, senyor, sí, senyor. Que te l'emportaries a casa? Oh, i tant! Clar, si és meravellós, en Pere. El que passa és que em sobren anys, però ja aconseguiré treure'ls. No m'ho puc creure que et sobrin anys, amb aquesta veu tan jove que fas. Ai, la veu a rai. Roser, des d'on truques? De Barcelona, Casc Antic. De quin barri? Al Casc Antic. Molt bé, estupendo. Roser, vols demanar alguna cançó? No, qualsevol cosa ben alegre i ben simpàtica. Com el que està sonant ara, així de fondo. Sí, que és ben xulo. tant que sí, vosaltres mateixos. Molt bé, Roser, carinyo, doncs un plaer tenir-te a l'altra banda cada nit i fins ben aviat. Fins ben aviat. Molt bé, bonica. Vinga, una abraçada. Igualment, adéu-siau. Adéu, adéu. Adiós! Un minutet per sobre de 2 de 3. Bona nit, amb qui parlem? Hola, bona nit. Hola? Jaume de Lleida. Jaume, com estàs? Bé, aquí, treballant. Treballant, eh? Sí. Ja fas mones. Sí, ara començaré fent. Molt bé, perfecte. Ara m'hi poso. Què ens dius? No, que sentia que tothom s'acomiada. Sí? Que és que passa algo al programa o... O bé, és que s'acaba avui. Pues bueno, fins la setmana que ve. No, no. No, s'acaba, punta pelota, i ja està. Marxem fent l'omleta, tanquem la paradeta, aquelles coses que es diuen. I què hi posaran, llavors? Ah, això sí que no ho sé, noi. Això hauries d'estar ja la setmana que ve pendent de l'antena de la xarxa i... No. En Francesc diu que posaran tot de trucades repetides en Josep Lluís. O sigui que ja cal que us calceu, Ja cal que us... Jaume, no en tenim ni idea. O sigui que estigueu atents a veure amb què us sorprenen de cara a la setmana que ve, Segurament seran coses divertides i ben boniques, No, només era això. Tothom s'acomiada, tothom. Què passa? Clar que sí, què passa? Que aquesta dona marxa? Ui, és que passa amb fitxat d'Intereconomia. El Gato al Agua, ara sortirem un gotet de vi en allà, ben torradeta com un all i dient tonteries, ja veuràs que bé. Ja veuràs que bé, cobrant una pasta, evidentment, I inclús hi haurà dies que no hi aniré i cobraré igual. Jaume Rei, que vols demanar alguna cançó? Sí, alguna cançó del Rolling Stone, qualsevol. Ah, molt bé, doncs mira, del Rolling Stone, em sembla que no sé si en Josep Lluís ens n'havia demanat alguna per aquí, el Satisfaction. Et va bé? Ah, sí, perfecte. Vinga, doncs així matem 2 pájaros d'un tiro, amb tots els respectes per lo de pájaros i per lo del tiro, vale? Llavors dedicarem en Jaume i en Josep Lluís a la Satisfaction dels Rolling Stones, Vinga, pues una abraçada ben forta, Elisanda. Igualment, Jaume, que vagi tot molt bé. Fins una altra. Adiós. Adéu, guapa. 9 3 5 0 8 0 7 6 3. Avui no em cansaré de repetir el número de telèfon, per si hi ha algú que té aquella cosa de llamo o no llamo, llamo o no llama. Llama, hombre, papa, llama, que és l'últim dia. Vinga, gasta-te'ls aquí, que es noti, que a Catalunya granegem. Quina broma. Bona nit, amb qui parlem? Bona nit, soc la Marina. Marina, reina, com estàs? Bé. Bueno, que et ve no m'ha agradat massa, Bueno, em sap greu que és l'últim dia. Bueno, no passa res, dona. No serà l'últim. És només un programa de ràdio. No, només un programa de ràdio, no. Sí, ja t'ho dic jo. Per mi no és només un programa de ràdio, ni és només... No. Per mi és més. Ai, que ens posem tontes, Un Marina. programa de ràdio sempre és més, per mi, de qualsevol programa de ràdio. Bueno, llavors, mira, no voldria posar-me així, però... No ens hi posem. Que bueno, si poguessis pensar una cançó, mira, acabo ràpid i surt una altra, no tinc ganes. Molt bé. Marina, quina cançó et ve de gust? Pues mira, l'Elvis Presley, no sé si una romanticona o una més rockera. Una més rockera, no? Fem-ho bé, O una, bueno, com vulguis. Una rockera, que nos dé para menear un poco la cadera, com feia el gran Elvis, Tenen de tot, doncs llavors... Clar que sí. Doncs bé. Bueno, Marina, Vale. reina, que vagi tot molt bé. Escolta'm un moment. Encara no em diguis aquest Déu amb aquesta veu, que em poso tonta. Déu, és que estic mig, la veritat no ho faig quan estic mig dormida. Bueno, doncs ara m'escoltaràs un moment, Si en algun moment del programa... Sí. Escolta'm un moment. Si en algun moment del programa ens hem vingut una miqueta, ens hem envalentonat i hem rigut... Potser... No, tu no. Ah, sí, em refereixo... Bueno, perquè soc tan... Saps? Sí. I que t'hem pogut ofendre o t'hem pogut molestar en algun moment, et demano disculpes i que era tot broma, Bueno. Vale, bonica? Vale. Molt bé, Cuca. Una forta abraçada i fins ben aviat. Adéu. Dios, Déu.
minutets per sobre de 2:15 de la matinada. Donem la benvinguda a en Carles, que ja treu el cap pel nostre Facebook, l'Antoni Manyell, Lluís Tremoleda, en Pere, estan tots per aquí ja dient cosetes, m'agrada, m'encanta. No, contentos con eso, porque ya se acercó el médico y dijo que traigan los torreznos. Bona nit, amb qui parlem? Què serà? Bona nit, Xisco. Bona matinada i maleït dia. No, home, no. Maleït dia. Serà per anar millor? No, per anar millor no ho creguis. Ja et dic jo que sí, Xisco? Sí, però què vols dir amb això que vols dir que sí? Que vull dir que segur que serà per anar millor. No pot anar millor. Clar que sí. Que no Bueno, pot doncs anar no, millor. doncs no, ara no ens barallarem per aquesta cosa de sí o sí no, sí o sí no. No, escolta'm una cosa. Perquè tu no, la setmana que ve, no estiguis aquí, amb aquest programa, això no té cabuda, no té per què ser així i no té sentit. Jo tampoc t'he sentit a tu, no sé què has dit. Que no té sentit el que jo dilluns posi la ràdio i sortir un pis plàs, t'entens? Ja, però escolta'm una cosa, Xisco. Una cosa és que no tingui sentit o que puguis opinar que no té sentit, però és així i és la realitat. Llavors, agafem-ho de la millor manera possible, no? Però quina pot ser aquesta millor manera possible? Doncs fent un final de fiesta, animoso i jocoso i ocioso i divertit. No? No pot ser ni jocoso ni divertit. Com que no? Que no? Bueno, no, sí, encara ens acabarem enfadant amb en Xisco. No, és que agafa-t'ho com vulguis. Jo no hi trobo sentit. La decisió de la planificació de la xarxa o com li vulguis dir, els que fan la programació d'aquesta emissora, el per què han de suprimir. A mi em sembla molt bé que puguin suprimir, pues, com et diria jo, programes com el del dematí. No, t'estàs ficant en un jardí, Com? Que t'estàs ficant en un jardí, Xisco. No, en un jardí no, perquè unificació de dues emissores, diguéssim, de la xarxa, com pot ser unificar aquesta amb Catalunya Ràdio, de dues fer-ne una, suprimir sketch que feuen a la programació, com és el teu i pot ser l'altre que fan al dematí, per reduir costos, tot això es podria fer d'una altra manera, no? O sigui, perquè 2 hores que fas el teu programa aquí té una audició nocturna molt bona. Sí, no cal que posis els roncs, escolta, que no n'hi ha per dormir-se, que el francès és l'hòstia, El Francesc és un faltón, És un faltón. Bueno, jo em puc dir que no té sentit, nena. Molt bé, Xisco. Molt bé. Xisco, rei, que vols demanar alguna cançó alegre per dia 10? Sí, la que hagués posat el que t'he dit la primera, què serà. Diu a Francesc que sí. Que sí, doncs que la posi. Bueno, que la posi quan et toqui, Posa-te a la cua, Bueno, nena, estàs dintre del meu cor, vaja. Moltíssimes gràcies, Xisco. Jo no sé, aquesta veueta teva, nena, m'entra dintre l'ànima i no podrà sortir, Moltíssimes gràcies, Xisco, rei de la casa. Escolta'm, que esto no és un adiós para siempre, és un adiós por un instante, Com? És igual, ho he dit en castellà, que és una llengua que parla la gent de la frontera de Catalunya. Ja t'ho traduirem. En castellà no te l'he dit jo, home, és que de veritat, Xisco, carinyo, que passis bona matinada i que ens atrillis molt i que tinguis molta sort, Vale, d'acord. Una forta abraçada, rei, fins sempre. Adéu. Adiós. Amb 5 minutets ens plantem a 3:15 de la matinada. Bona nit, amb qui parlem? Home, el culer. Home, Pep, com estàs? Hola, preciosa. Mua. Digues, Pep, què dius? Sóc l'únic oient
que has tingut el poca vergonya de sancionar-me 15 dies sense deixar-me entrar. No, sense 15 dies no, un mes, vas estar tan sancionat. Un mes? Sí. Això és una menorrea d'aquelles impressionants, Se't va passar ràpid, I encara no sé per què. Bueno, perquè devies dir coses d'aquestes que a mi no m'agraden sentir per antena. Segur, devia dir alguna cosa de Josep Lluís o de l'estimat Vico. No? Alguna cotxinada, exacte. Vico. Exacte, alguna cotxinada d'aquestes que no m'agraden, que diguis per antena. Pues vale, mira, em tenen un record, Sí. Un tatu. Molt bé, Pep. Un tatu, digue'm. Un tatu a l'aparato. No, l'aparato no, Bueno, fes-te'l on te vulguis. Pep, vols demanar alguna cançó així contenta, feliç, alegre, per fer un final de festa estupendo? Amb aquest ritme que anem, com que no les posareu pas i tenim molta feina i tal, Sí. però si tens un segon, posa'm aquesta del Jofre i la Bet de Porto el Barça dins el meu cor. Home, tu penses que aquesta és una cançó per dir-se adéu i que sigui alegre? Pues sí. Per què sí? M'hauria demanat alguna del Rammstein, ja que és l'últim dia. No, penses que aquesta cançó també és jocosa i alegre? Tampoc me la posaràs, que no? Però, escolta'm, Pep, per què no carbures una miqueta el cervell i et demanes una cançó que estigui una miqueta més d'acord amb el que demanem? Nena, Què? ara és injecció directa, ja no és carburador. Comprens, Sí, comprenc. És injecció directa, ja. Sí, acció directa. Escolta'm, acció directa. Sí. Va, una altra cançó, va. Hòstia, algo del Rammstein. Quina mania, és que... Diu a Francesc que sí. Sí? Sí. Francesc, que és l'últim dia, home, per favor, apa, vinga, fes-me content, home. Ai, mira com suplica. Va, per favor. Ai, no sé jo. Bueno, va, què? Si un dia passes per la plaça Catalunya... Sí, no hi passo mai. Davant de la botiga del Barça... Sí. Tens un amic amb un quiosco de l'11. Ja ho sé. Saps que tens un amic que pugui invitar-te a esmorzar sense fotre't mà, Vale? Molt bé, Pep, rei. Recorda-te'n. Un plaer de parlar amb tu, Tu també amb tu. Una forta abraçada, rei, que vagi tot molt bé. Fins a sempre. Adiós. Adiós. 3 minutets, arribem a 3:45 de la matinada. Tenim més trucadetes? Home, clar que sí, ara m'agrada, tots animadets. Vinga, va, bona nit, amb qui parlem? Hola, guapa. Hola, Carme? Què hi ha? Sí. Has vist? L'últim dia m'he recordat del teu nom, m'he recordat de la teva veu. És que de veritat... Només faltaria, carinyo, l'últim dia m'has donat una alegria molt gran, reina. Ole, tu! T'has recordat de mi, així a la primera. Ole, tu! Ole, tu! Estic contentíssima. Bien! Carme, bonica, què dius? Pues res, desitjar-te molta sort i que, bueno, ben aviat ens tornem a escoltar. I tant que sí, no ho dubtis. No ho dubtis. O sigui que optimisme i, escolta, es tanca una porta, s'obre una altra. Sí, això ho deien a Sonrises i Làgrimes, i hi ha un moment que la Madre Superiora li diu a Sor Maria, Fräulein Maria, que és llavors, li diu, cuando Dios cierra una puerta, abre una ventana en otro sitio. Exactamente. Doncs ja està. És aquest el cas, nena. I el tarannà, hem d'anar així, Optimisme i optimisme, sí. Sí, senyora. Sí. Molt bé. Com diuen ara els moderns, que és el que hi ha, doncs ja està. Els moderns diuen és el que hi ha? No sé, suposo. Bueno, escolta'm. Sempre diuen, és el que hi ha, bueno, doncs és el que hi ha. I hem de petxugar. Som al ball, i ens toca ballar. Carme, reina, que ens vols demanar alguna cançoneta? Pues no sé, posa'm el que vulguis, tu ja saps més o menys els meus gustos. Molt bé. I t'ho deixo la teva elecció avui. Perfecte, estupendo, bonica. Fins ben aviat. Una abraçada. Adéu, cucat. Adéu-siau, adéu, carinyo, adéu. Què estàs fent avui amb la cinturia? Estàs tonto, oi? Sap tot greu, pensaves que anava a parlar, oi que sí? M'has vist agafant aire? És que, a veure, al principi sí que et despistava més, ara ja em tens més el trucopillat, Al principi sí que et respira, perquè quan tampoc no faig cap gesto, fem ràdio, la ràdio està viva, Francesc, vull dir, pim-pam, anem improvisant sobre la marxa. Bona nit! Hosti, nen, ara que has posat el pet, he sopat un kebab aquí al costat de la ràdio i si ara m'obrissin així en canal, jo per dins soc un kebab per dins. Ben maco, bona nit, amb qui parlem? Bona nit, hamburgueseta de la ràdio, com estàs? Molt bé, amb qui tinc el plaer de parlar? En Lluís. Lluís Tremoleda? Sí, el mateix. Ai, Lluís, que t'ha canviat la veu? Sí, és que estic amb un mòbil, estic a Vic, al Fora d'Hora. Ah, punyeta! Rebentem tot avui, aquesta festa. Patemo, sí senyor. Molt bé, molt bé. Què dius, Lluís? Pues mira, ostres, estic trist. Ara diumenge a la nit què faré? Jo què escoltaré? Bueno, escolta la xarxa, Lluís, t'has mort?
A veure què hi ha. Clar que sí, segur que el que vingui i el que soni serà estupendo i fantàstic. N'estic convençuda. Que sí, home, fes-me cas. Tinc els meus dubtes, què vols que et digui? Bueno, ja ho veurem la setmana que ve, no? Ja ho escoltarem la setmana que ve, més ben dit. Això. Molt bé. Lluís, carinyo, que ens vols demanar una cançó? Bueno, posa el Black is Black dels Bravos i patem-ho ja d'una vegada. I rebentem-ho amb el Black is Black, sí senyor. Home, és un temasso. A més, hi ha molta gent que fa el Black is Black, imitant aquell senyor que canta així amb el nas, i després no saben què diu després. Saps què vull dir? Ara no m'he expressat gens bé. És Black is Black, my baby back. La gent fa això, saps? Però no sé si diu això. Oi que no té cap sentit la lletra que ve després de Black is Black? Vull dir que parlen guatxo-guatxo? Sí. S'ho inventen, oi? S'entén així de mitges. És que, clar, jo tinc l'anglès de per bou, saps? Més allà no he anat, Veus? Doncs mira, com jo, també rovellat, ben maco. Molt bé, Lluís, doncs escolta'm, ens anotem la teva proposta i aviam si tenim temps d'encabir-la durant el programa d'avui, Vinga. Una forta abraçada. Doncs, ara, molta sort i una forta abraçada. Molt bé. I a tots els oients. A tots, Tornem a trobar, a tots. Molt bé, perfecte, Lluís. Si no ens tornem a trobar a aquestes hores... Bueno, suposo que sí. Clar que sí, home. Alguna cosa sortirà. Alguna cosa, segurament que sí. Una forta abraçada, rei, que vagi molt bé, Lluís. Bona nit, salutacions del grup del Fora d'Arà. Molt bé, una salutació també per ells. Adiós, adiós. Un minut per sobre de 3:45 de la matinada, si voleu demanar la vostra cançó alegre. Aquesta és la nit que ho has de fer, Vull dir, no t'esperis a fer-ho la setmana que ve, perquè no vas estar aquí. 935080763. Bona nit, amb qui parlem? Hola, soc jo. Antonio? Hola, sí, soc jo. Què tal, com estàs, maca? Molt bé, i tu? Bueno, bé, però bé per escoltar-te tu. Què? Com? Bé, quan t'escolto a tu, així bé. Molt bé, me n'alegro força. Doncs escolta'm, a partir de dilluns estaràs fatal, Sí, no, però jo no te diré adeu. Ah, no? Jo te diré hasta sempre. Molt bé, perfecte. Hasta que vulguis. Molt bé, així m'agrada, que quedi més bonic, més rimbombante. Fem-ho més poètic. Jo hasta sempre. Molt bé. Perfecte, Antonio. Que ens vols demanar alguna cançó, rei? Sí. Digues. Sí, la d'Ava que em vas posar l'altra vegada tan maca. The Winner Takes It All. Sí, jo no sé anglès. Vull mirar per l'internet i posa que se guanya o se perd. Una lletra molt maca. Molt maca, sí senyor. Sí, pues jo t'he dit que tu has guanyat. Moltíssimes gràcies. Tu has guanyat. I això, i sisplau, pues me poses una lava, per exemple. Sí? La que tu t'agradi. Molt bé. I te la dedico a tu. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Jo també te la dedicaré a tu, Antonio? Sí, i jo te la dedico a tu. Vale, ara ja estem entrant en el bucle, Ve com riu. Una cosa, què? Jo et miro per internet també. Em mires per internet? Sí, per internet, que s'usa amb entrevistes i així. Sí, clar. Si poses coses, jo per allà et vaig mirant per internet. Molt bé, perfecte, Antonio. Doncs mira si tens material, per mirar. Sí, exactament. Una cosa, Elisenda. Digues. Lo que podia dir és que els oients haurien de firmar perquè vinguessis aviat. Molt bé, perfecte. Que firmin, però a casa seva, que és com un paper. No, ja firmes perquè vinguis aviat. Molt bé, carinyo. Doncs mira, ja queda dit. Antonio, que vagi tot molt bé, que tinguis molta sort. Gràcies per trucar i una forta abraçada. Fins sempre. I tu també, i que et vagi bé sempre. Molt bé, carinyo, vinga. Adéu, bonic. Adéu, maquíssima. Adiós, adiós. Tu has vist mai Bob Esponja? Sí? Saps el plàncton? Minuts ens plantem als 3 de la matinada.
Ai, senyor, quina tonteria. Tenim trucada, Francesc, no? Doncs apretem el fly, que tinc atac de riure. No tots són flors i violes, perquè no vols, perquè voles. No tots són flors i violes, em tremola l'aire a la gola. Em tremola l'aire a la gola. Em tremola l'aire. I de tant sintonitzar amb causes de poca vida hem après a ser tan freds que ara no ens estimaríem. No parem d'amenitzar les mentides en poesia. Em vas dir que no ens creuries i ens anaves avisant. Ai, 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 em cauen de la boca. Ai, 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 em cauen de la boca. I de tant filosofar, descuidant el que faríem, caldejant l'aturador, ens volarien els dies. No parem d'amamentar la fosca amb lletania, repetint-nos que la sort ningú no ens la deixaria. Ai, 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 em cauen de la boca. Ai, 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 em cauen de la boca. De la mà, m'agafes de la mà i anem. De la mà, t'agafo i no ens va tan malament. Ai, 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 em cauen de la boca. I deixa't fer que es pel teu bé, deixa't fer que això et convé, deixa't fer, deixa't anar, que ara és temps d'equivocar-se. Què diu? Ai, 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 em cauen de la boca. Ai, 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 ai. En Pere, des de la seva benzinera, ens demanava la pegatina, concretament dues de les cançons que més li agraden, El gat rumbero o, si no, Miranda. Doncs mira, ni una ni l'altra, estimat Pere. Flors i violes, que és ben bonica també. Passa que no teníem cap altra, Ara podria haver-t'ho colat i dir, t'hem posat aquesta perquè se diu més. No, és que no teníem cap altra. És el que hi ha, amigos. 93508 0763, si voleu fer com en Pere i com tots els nostres oients que durant aquesta primera hora han anat trucant i demanant cançons alegres, Tenim algú a l'altra banda del fil telefònic, ho dic perquè sento un crepitar, mira bé com riu. Ai, quina por, Déu meu senyor. Qui truca de matinada? Hola? Ai, el Tete. Porta 10 minuts esperant a que li agafem la trucada, anar dient Elisenda, i quan la fem entrar per antena, pum, llavors penja. Tete, hijo de mi vida, no nos hagas esto, per l'amor de Déu, que jo tenia la il·lusió ara de parlar amb ell, Mentrestant, i mentre que en Tete està intentant marcar el número una altra vegada, al Tete li hauríem de comprar un telèfon d'aquests amb les tecles ben grosses perquè ell pogués marcar com Déu mana, Sí, sembla que l'hem recuperat, Bona nit, o no? Bona nit, amb qui parlem? No ho recupero. Soc el Llurba de Bellcaire. Hombre, com estàs? Molt bé, escoltant-vos cada dia. Molt bé, així m'agrada. Sí, què dius? Bé, home, aquí treballant, anant fent mones i pa. Anar fent mones, Vinga, sí. I tira que te vas. Bueno, escolta'm, vaig llegir ahir que en un article que a Catalunya es menjaran aquest dilluns 660.000 mones. Per què tinc rever? Pot ser. Que sí? Sí, pot ser. Molt bé. Què dius, rei de la casa? Res, home, em sap greu que s'acabi això, però bueno, no truco gaire. Primera, que tampoc no me costa d'agafar-los. I després que jo sempre us escolto, des de fa molt temps ja, no? Saludar a tothom, que vagi bé, que si ens trobem un altre lloc aviat. Sàpiguis que aquí tens una porta oberta si mai passes pel poble. Moltíssimes gràcies. I bueno, en fi, si més que ja ho ha dit tothom, no cal dir res més. Clar que sí, com sou de la terra ferma, Com puguem i aguantar el xaparrón.
Clar que sí. Els de la Terra Ferma tenen una particularitat, i a més que és una cosa ben maca, per què hem d'expressar sentiments si ja se saben, oi? No, bueno, no cal. Veus? No cal. Els sentiments ja se sap quins són, no? Quan una cosa que t'agrada s'acaba, et sap greu. Clar que sí. El que vols fer, tot s'acaba i tot una altra cosa es comença, vull dir. Sí. La vida ja ho és així, de totes formes. Espero que algun dia se li acabi la feina el que hem anat que tanquessin aquest programa. Així sabrà el que passi. Bueno, tampoc no diguem coses tan grosses. No cal dir-ho, però ja ho penses. No, mira, ara ho penses i ho dius, aquestes coses. Molt bé. No passa res. I em penso que ho pensen la gran majoria dels que escolten aquest programa. Als pastissers i a la gent que treballa de nit, mos agrada que la nit hi hagi gresca, hi hagi conya, hi hagi jaleo, i no que ens repeteixin programes i que mos facin a dormir. Ja em poso música particular i si no canto jo no passa res, no? És el que hi ha. Aprofito a part per saludar tots els pastissers, ha trucat fa un moment el Jaume, ha trucat l'Eusebi de Vilavera, que el conec personalment, vull dir, un saludo, i a tothom, i a qui sigui, i sempre repeteixo el mateix, aquí a casa nostra sempre està obert per tothom. Molt bé, perfecte. Que voldries demanar alguna cançoneta? Mira, com que veig que hi ha molta gent que truca, quasi que en podries posar una per tots, però l'última, la que toqui és l'última, que sigui per mi també, ja està. Molt bé, perfecte. Molt bé, i si s'escau i algú demana, doncs una del Freddie Mercury, per exemple. Del Freddie Mercury. Vale? Molt bé, estupendo. Doncs l'anotem, doncs. Adéu, una i gràcies, i a reveure. A reveure, bonic. Adiós, adéu. Adiós. Make it double, don't worry. Be happy. Ens la demanava en Jordi, clar que sí, no ens hem de preocupar, que hem d'estar feliços. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry. Be happy. The landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry. Be happy. Look at me, I'm happy. Don't worry. Be happy. I give you my phone number. When you worry, call me. I make you happy. Don't worry. Be happy. Ain't got no cash, ain't got no I amb aquest millo de bon rotllo ens anem a escoltar algú que sempre ens porta bon rotllo. És el gran Sergi Ribas amb l'actualitat seriosa del dia d'avui. Sempre ens porta bon rotllo, és veritat, en Sergi és un tio que porta bon rotllo. Que no marxi ningú, que ens queda una hora encara de programa, que todavía no estamos muertos! That will bring everybody down, so don't worry. Be happy, don't worry, be happy now. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy.